Hola, Xanaquis. Avui us parlarem d'un dels dies més importants d'Irlanda, Santa Bridget. Bridget era una deessa celta que avui en dia se la considera una figura feminista. Se l'associa amb la poesia, amb l'ofici de la forja, amb la curació i amb la fertilitat. També se la vincula amb el foc i amb la inspiració, ja que és la patrona de tots els artistes. I una de les tradicions més comunes per celebrar aquest dia és fer les creus de Santa Bridget per posar-les a la finestra de casa i que us protegeixi dels incendis i d'altres mals. La Bridget és especialment honorada durant l'Imbolc, una festa celta que marcava el pas de l'hivern a la primavera, on es feien fogueres i rituals d'aigua per demanar protecció i inspiració. Encara avui moltes fonts i pous dedicats a la Bridget són llocs de pelegrinatge a Irlanda. Si us agrada la Bridget, les festes celtes i les festes amb foc, podeu visitar Kildare durant els principis de febrer i veureu les festivitats i actes que es fan al seu voltant amb processons, activitats i us ensenyaran a fer la creu de la Bridget.